La idea és fer com dos meitats. Una primera meitat doncs més teòrica, vale? Sobre què és el rèlic i doncs, què implica, què podeu trobar, en quins casos s'ha d'exigir. Bueno, ja ho veureu. I després del descans, farem una part més pràctica de visualització doncs això, com funciona l'eina, què hi ha, què es pot trobar, i com s'utilitza una miqueta. D'acord? I... Vale, molt bé. Doncs primer de tot, vale? El registre d'empreses i treballadores classificades. Vale? Com us deia, ha canviat una miqueta el nom. Vale? Ara hem afegit aquesta última de classificades. Vale? Bàsicament no ha canviat res a nivell pràctic. Vale? És només el nom del registre. Vale? Abans, igual que ara, dintre del RELIC, vale? Dintre del registre d'empreses i treballadores classificades, a part dels documents i dades que informen les empreses, també es podia consultar, igual que ara, tota la informació sobre, en el cas de que l'empresa també estigui classificada, doncs, de la seva classificació aquí a la Generalitat. Vale? Això no ha canviat, només ha canviat el nom del registre, en el qual, doncs, s'ha afegit aquesta, per fer-ho més visible, doncs, que aquesta opció que ja estava abans de poder no només consultar les dades i documents que presenta l'empresa, sinó a més també consultar la classificació en cas de que aquesta empresa estigui classificada. Vale. Què és el RELIC? Vale? Què és el registre d'empreses registradores i classificades? Doncs és un registre, com us diu aquí, vale? És un registre administratiu que és públic, electrònic, la tramitació és 100% electrònica, ara ja fa uns anys, vale? No es pot presentar res en format paper, és gratuït, vale? No li costa res a les empreses, és indefinit, o sigui, no caduca la inscripció en el RELIC, en el registre d'empreses licitadores. Un cop està inscrita l'empresa, a no ser que ho demani ella, continuarà inscrita. El que sí que pot ser és que la informació i la documentació que consta d'aquella empresa no estigui actualitzada, vale? Perquè això depèn de l'empresa anar actualitzant periòdicament tant la informació com la documentació que té en el RELIC. Vale? Però la validesa de la inscripció és indefinida. Vale? Com us deia, en el RELIC conté tant dades com documents de l'empresa. Bàsicament, dades i documents referents a personalitat jurídica i capacitat d'obrar, representació i apoderaments d'aquella empresa, solvències econòmiques i financeres, solvències tècniques i professionals, la classificació empresarial, vale? És a dir, que es pot consultar també en el cas de que l'empresa estigui classificada, doncs, en quins grups i subgrups ho està. També es visualitza si una empresa té prohibicions per contractar amb alguna administració. I dintre del RELIC també trobem doncs, diferents habilitacions i autoritzacions administratives en funció de l'activitat de l'empresa, si ens ha presentat, vale? Per exemple, doncs, l'inscripció en el REA o altre tipus de registres que puguin ser obligatoris d'estar inscrits per alguna activitat en concret d'una empresa. Tot això ja veurem després doncs, que hi ha diferents apartats dintre del RELIC on podeu consultar tant les dades referents a això com en el cas que hi hagi la documentació acreditativa d'aquesta dada associada en el RELIC. La majoria d'informació, vale, la tenim associada a algun document, vale? Con la qual cosa, en la majoria de casos trobareu no només la dada, sinó també el document. Vale, quins objectius i finalitats té el RELIC? Vale? Per què es va crear aquest registre? Primer de tot, per facilitar la concurrència de les empreses. Vale? La idea és que per a les empreses sigui més fàcil poder participar en els diferents procediments de concurrència de licitacions,
vale? Pel fet de no haver d'anar presentant tota la documentació que ja consta en el Rally cada cop que es presenten a un procediment. D'acord? També, per l'altra banda, agilitzar i simplificar les actuacions de les administracions catalanes en els procediments d'adjudicació. Vale? Doncs el mateix. Facilitar-ho per les dues bandes. L'empresa no ha d'anar presentant tota la vegada cada cop que té un procediment i, de la mateixa manera, doncs, les diferents administracions, quan han de fer el procediment, no han d'anar demanant a cada empresa tota aquella documentació que ja consti en el Rally, sinó que directament ho poden consultar i descarregar-se els documents, si és el cas, directament. A més, té dues finalitats més el Rally, com són, per una banda, anotar d'ofici quines empreses estan en posició de contractar en diferents administracions públiques. Vale? Això ja veurem que dintre de la web del Rally tenim un apartat on es pot consultar la llista actual de les empreses que estan en provisió tant en administracions d'aquí de Catalunya com aquelles que afecten a tot el sector públic de l'Estat. A més, a part d'aquesta llista, vale, que veurem, dintre de les dades de cada empresa, si aquella empresa estigués en provisió de contracte, també constaria aquesta informació en el Rally. Vale? Con la qual cosa ho tenim tant a una llista on surten totes les que tenim, com dintre de la informació de cada empresa. I a més també, d'ofici, consta en el Rally doncs, les classificacions empresarials otorgades per la Generalitat, vale? El que us deia. Això, històricament, sempre ha constat, vale? Sempre ha estat dintre de les dades que es podien consultar en el Rally, però ara s'ha fet aquest canvi de nom, vale? Per fer-ho més patent, vale? Perquè ja consti en el nom del registre, que també, a més de les dades i documentació que ens aporta l'empresa, doncs es pot consultar la classificació empresarial. Llavors podríem dividir una miqueta el contingut del Rally entre les inscripcions de dades voluntàries que ens fan les empreses i les inscripcions de dades d'ofici que fem nosaltres. Vale? Les voluntàries, doncs, és això, és el que consta que ens informen les empreses, que és el que és això, personalitat jurídica i capacitat d'obrar, autoritzacions i habilitacions professionals, representació i apoderaments, les solvències, tant econòmiques, financeres com tècniques i professionals, i la part d'inscripcions d'ofici serien doncs, les classificacions empresarials i les posicions de contracte, que això ho fem directament nosaltres des d'aquí, des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública. Vale? I una miqueta de resum de les dades que consten en el Rally, doncs això. Vale? Una mica d'això. Totes aquestes dades, com us deia, s'emplenen telemàticament per part de les empreses en les sol·licituds que fan. Vale? Les empreses, dintre de la mateixa web que després consultarem per on entreu vosaltres a fer les consultes com a administracions públiques, doncs des de la mateixa web tenen un apartat per a empreses on una empresa que no estigués inscrita en el Rally que es podria inscriure, i telemàticament doncs, aniria emprenent els diferents camps amb les dades que demana i adjuntaria en els casos en què el sistema ho demani la documentació acreditativa que corrobora que aquella dada que ens està donant és correcta, com també aquelles empreses que ja estiguessin inscrites en el Rally, doncs podrien tant consultar les seves dades com generar actualitzacions d'aquestes dades per poder tenir-ho doncs, el més actualitzat possible tota la informació que consta en el Rally. Vale? Ells disposen, dintre de les seves dades que poden consultar, disposen d'un calendari de lo que tenen tant caducat com que caducarà pròximament. Vale? Con lo qual, ells poden consultar des d'allà què és el que tenen que anar actualitzant per tenir-ho tot el més actual possible. Per què fa els documents? Doncs el mateix. Els documents que podrem trobar bàsicament són aquella documentació doncs, que fa referència a la capacitat d'obrar i de representació de l'empresa. Tenim el NIF, Constitució, Estatuts, canvis estatutaris que hagi tingut l'empresa, tant d'objecte social com de domicili. Tenim també els DNIs i poders d'aquelles persones que ells ens demanen que constin com a representants de l'empresa
en el Rèlic, vale? Els documents de les autoritzacions que vulguin que constin, tot el tema de les certificacions tributàries conforme estan, són positives, bueno, el tema IAES, comptes, l'assegurança, etcètera. Vale? Ja veurem després, quan entrem dintre del programa per veure-ho de forma pràctica, doncs, com que tenim, en el cas de que l'empresa ho tingui actualitzat i emplenat, doncs tenim moltes dades i molta documentació en el associada a aquella empresa, vale? Al final el Gaelic és voluntari per a les empreses, amb la qual cosa ells poden tenir el que els interessi en el seu cas, vale? Sí que hi ha unes mínimes dades i documents que són obligatoris per poder inscriure aquella empresa, vale? Bàsicament sobretot el tema de la capacitat d'obrar, amb la qual cosa el que sempre es requerirà és el NIF de l'empresa i els estatuts de constitució i els DNIs i poders dels representants d'aquella empresa, vale? A partir d'aquí, doncs, l'empresa, doncs, el que li interessi tenir, doncs, ho anirà informant i mantenint la seva actualització. Vale, com deia, després que ja estan obligades a posar-nos en coneixement qualsevol variació que es produeixi, vale, en suspensions o provisions de contracte, tot i això, bueno, de vegades ho fan, de vegades no ho fan, també. Vale? El tema que l'empresa no tingui actualitzades les dades, vale, no perjudicarà l'administració, vale, que hagi fet el contracte en base a les dades que constin en el registre. Vale? Tot i que, doncs, el mateix, si trobeu qualsevol empresa, doncs, que en realitat no consta segons quina dada o document actualitzat, doncs sempre li podeu requerir vosaltres a l'hora de fer el procediment de contractació. Vale. Quins efectes té la inscripció en el Rèlic per als procediments de licitació? Vale? En primer lloc, l'empresa inscrita, vale, no ha d'aportar documents i dades que ja figurin en el registre i estiguin vigents, vale? Només s'hauria de presentar doncs, una declaració responsable de que les dades són vigents. Vale? Con la qual si ja ho tenen en el Rèlic, vale, no estan obligats a tornar-ho a presentar al fer el procediment de contractació. Vale? I els òrgans de contractació sí que han de consultar doncs, dintre del Rèlic, doncs, per veure què és el que té aquella empresa i poden generar el certificat d'inscripció, vale? Que ja veurem també com es fa, vale? Conforme l'empresa està inscrita. Això m'he trobat bastants casos, vale? En què de vegades administracions públiques, sobretot ens locals moltes vegades, que li demanen a l'empresa que aporti el certificat d'inscripció en el Rèlic, vale? I això no és així, vale? Són les diferents administracions les que han de treure aquest certificat d'inscripció, perquè són les que teniu accés en el Rèlic. De fet, les empreses ara mateix no poden descarregar-se aquest certificat, vale? Les empreses com a empresa inscrita no tenen la capacitat de generar el certificat d'inscripció al Rèlic, només les administracions públiques. Les empreses sí que tenen, des del seu apartat d'empresa inscrita, poden generar-se una fitxa resum, vale? Que sí que la informació que surt en aquesta fitxa resum és la mateixa que la que teniu en el certificat vostre d'inscripció que us podeu descarregar des de l'apartat d'administracions públiques, vale? Però no va signat electrònicament aquesta fitxa resum, vale? Con la qual cosa, no s'ha de demanar a l'empresa que porti el certificat d'inscripció, vale? Sinó que nosaltres mateixos podem entrar i generar-nos aquest certificat, vale? De fet, és una incidència bastant habitual de consultes que ens fan les empreses que intentant descarregar-se aquest certificat d'inscripció en el Rèlic, vale? Com veurem després, el punt des del qual es diu que es pot descarregar és l'apartat de la web només per a administracions públiques. Si una empresa intenta entrar
aquí a descarregar el certificat, li diu que l'usuari no existeix, vale? Perquè només els usuaris que són de l'administració associats a l'Anreli poden entrar. I llavors porta confusió d'alguna empresa que al veure aquest missatge pensa que, tot i que estigui inscrita, que no està o que ja no està inscrita en l'Anreli, vale? Perquè entren per la banda d'administracions públiques intentant descarregar-se aquell certificat que no poden, vale? Perquè, com us dic, el certificat d'inscripció en el Gaelic només el poden descarregar les administracions públiques i no les empreses inscrites. Què més efectes té? Què més efectes té la inscripció en el Gaelic en els procediments? Doncs la mesa o òrgan de contractació, vale, són els competents en exclusiva per establir la capacitat de les empreses proposades com a adjudicatàries d'acord amb la informació registral que tenen el Reli, vale? Si els òrgans de contractació detecten alguna mancança, per tant, o alguna caducitat, ho haurien de comunicar a l'empresa per tal que aquesta empresa doncs, aporti la documentació necessària dins del període d'esmena. Vale? Con el qual, si doncs, en el Reli no trobeu alguna cosa o no està actualitzada, doncs sempre ho heu de demanar a l'empresa perquè ho aporti directament. Vale? La informació registral obtinguda per aquests mitjans, vale, té validesa per qualsevol procediment, vale, davant d'administracions públiques catalanes. Vale. Només el Gaelic només té efectes dintre de Catalunya, vale, no fora. Vale. Per tant, no s'hauria d'utilitzar la inscripció en el Gaelic fora d'aquí. D'acord? D'acord amb la disposició addicional segona de la llei 2/2014, d'acord? L'administració de la Generalitat de Catalunya, vale, i els seus ens públics, organismes i entitats que conformen el sector públic, i també entitats d'administració local, universitats públiques i la resta d'institucions públiques de Catalunya, vale, han de reconèixer plens efectes a les inscripcions al Reli. Vale? Vale. Quan és obligatori per una empresa està inscrita en el Reli per poder participar en un procediment. Vale? Doncs veurem que hi ha dos casos en els quals és obligatori estar inscrit en el Reli. Vale? La primera de tots, el més conegut, el més habitual, vale? D'acord amb l'article 159.4a de la Llei de Contractes del Sector Públic, vale? En el cas de procediments oberts simplificats. Vale? En aquests casos, vale? Tots els licitadors que es presentin a aquest tipus de licitacions han d'estar inscrits obligatòriament en el Reli. Vale? A efectes d'això, vale, també es considerarà admissible aquella proposició de l'empresa que acrediti que ha presentat la sol·licitud d'inscripció, vale, tot i que estigui encara en tràmit aquesta inscripció, sempre i quan aquesta sol·licitud sigui anterior a la data de final de presentació de les ofertes del procediment. Vale? L'acreditació aquesta tindrà lloc, a més, mitjançant la presentació del justificant, vale, de recepció de sol·licitud, a més pel registre. Vale? Un cop ens envien la sol·licitud d'inscripció, ells reben un justificant conforme hem rebut la sol·licitud de la inscripció i també una declaració responsable que fan d'haver aportat la documentació preceptiva i de que no han rebut cap requeriment per part nostra per esmenar aquesta sol·licitud. Amb la qual cosa, en aquests procediments és obligatori estar inscrit en el Rèlic, però tot i que encara no estiguin inscrits, vale, si han iniciat el procediment abans de que acabi el termini de presentació d'ofertes, doncs poden també participar sempre i quan doncs, aportin aquest justificant de recepció i la declaració responsable preceptiva. Vale? A més, hi ha un altre cas en el qual pot ser obligatori l'inscripció de l'empresa en el Reli per participar i és aquesta, vale, que estableix la disposició addicional setzena, apartat 1, lletra K, de la llei de contractes. Vale? I és que, com a requisit de procediments d'adjudicació de contractes tramitats mitjans electrònics, els òrgans de contractació poden, vale, en aquest cas depèn de l'òrgan de contractació, poden exigir als licitadors la inscripció prèvia en el Reli. Vale? D'acord amb això, la disposició addicional setzena, apartat 1, lletra K de la llei de contractes. Vale? Són els dos casos en els quals es pot obligar a l'empresa que estigui en el Gaelic. Si no, en la resta de casos, no és una obligació de l'empresa estar en el Gaelic, sinó una facilitat. Vale? Una facilita tant a l'empresa com a l'administració doncs la consulta i l'aportació de dades i documents. D'acord? Vale. Què fa falta per ser usuari del Gaelic? Vale? Doncs sol·licitar-ho.
Vale? Heu d'explicitar l'alta en el rally. Veurem que depèn, vale, de si sou administració de la Generalitat de Catalunya o del seu sector públic, o si sou ens locals o universitaris, vale? Les vies per demanar l'alta com a usuari varien. En el cas de que sigueu personal de l'administració de la Generalitat de Catalunya o el seu sector públic, doncs s'ha d'emplenar un formulari d'alta, que després ja us ensenyaré on el podeu trobar, vale? S'ha d'emplenar aquest formulari i enviar-ho a la CAP de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública de Catalunya via Evalisa. Després ja us ensenyaré on trobar aquest formulari. Vale? Aquest mitjà d'alta és comú tant pel Rally com per la plataforma com per l'RPC. Vale? És el mateix formulari, i dins d'aquest formulari doncs, pots indicar si vols donar-te d'alta com a usuari en un o en diversos d'aquests aplicatius informàtics que són gestionats des d'aquella secretaria tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública. En el cas dels locals i universitaris, no es fa per aquesta via del formulari, sinó que es fa via ECAT. Vale? Cal fer una sol·licitud a través del portal ECAT. Vale? Dintre del catàleg de tràmits trobareu un. També entrarem a fer un cop d'ull a com trobar-ho. És molt fàcil, hi ha un cercador, és molt fàcil. Hi ha un tràmit concret que es diu sol·licitud d'autoritzacions d'accés al Rally. Llavors, és simplement entrar en aquest tràmit, emprenar les dades que us demanarà i fer l'enviament via ECAT. Vale, aquí tenim una miqueta de resum, vale, de les dades del Rally aquest any de 2024. Vale? Això és les dades que teníem el mes passat, vale, en el quadre de comandament que vam fer pel març d'aquest any. Vale? Ara mateix, empreses inscrites en el Rally tenim 14.785. Vale? Tenim bastantes empreses inscrites. Tenim 966 organismes adherits, vale? Tant de Generalitat i sector públic com ens locals. Vale? Tenim 2.808 usuaris, vale? Usuaris públics, 745 d'àmbit Generalitat i 2.063 de l'àmbit local. I l'any passat, vale? Durant l'any passat es van emetre es van generar 21.482 certificats d'inscripció en el Rally. Vale? I aquesta és la bústia. Vale? Aquesta és l'adreça de la bústia del Rally. Vale? registre/licitadors.eco@gencat.cat. Vale? On, doncs, si teniu qualsevol dubte de consulta sobre com funciona el registre, doncs la podreu adreçar aquí i us contestarem. Molt bé. Vale. Bàsicament, això és la part més, doncs això, més teòrica de, doncs, què és el Rally, d'on venim i què podeu trobar. Vale? Ara, abans de fer el descans i passar a la part més pràctica, doncs, de veure com és el programa, com s'accedeix i què podem trobar-hi. Vale? Vull aprofitar per ensenyar-vos dos o tres cosetes doncs de com accedir en aquest formulari d'alta, vale? O via ECAT pels organismes locals o universitaris, doncs, com accedir al tràmit per demanar l'alta com a usuari en el Rally. Vale? I després ja si farem el descanset mitja horeta, vale? De 10 a mitja 11 perquè... perquè fem una mica de descans. A veure. Aquesta és la web entrem després.
Aquí a la web de contractació pública, vale, és on podem trobar tant la informació, vale, si entrem aquí en el... Vale, dintre de la web de la contractació pública de la Generalitat de Catalunya, vale, o poseu directament contractació pública, o si no, contractació.gencat.cat, vale, doncs dintre de la nostra web, vale, tenim aquí, doncs, contractació electrònica i registres, i dintre d'aquí tenim l'apartat de registres electrònics, on trobarem tant el RELIC, vale, tant el registre d'empreses licitadores classificades a Catalunya, com també l'accés al registre públic de contractes. Vale. En aquest cas, estem fent la formació de RELIC. Vale. Aquí tenim això, doncs, petita explicació de què és el registre. I aquí tenim dues vies d'entrada a fer consulta de la informació que hi ha. Una per a empreses, on les empreses doncs, tenen informació que els hi pot ser d'interès amb ells, i aquesta per a administració, que és la que ens interessa a nosaltres ara. Vale. Aquí podríem accedir directament a la web del RELIC, del registre. Vale. Ja veurem com, si cliquem aquí o si busquem també, si en el Google poses RELIC ja et surt directament. Vale. Però des d'aquí, des de la web de la contractació, també podríem accedir, vale, a la pàgina web del RELIC i també a la llista d'empreses en procés de contracte, vale, que tenim també a la mateixa web del RELIC. Després hi entrarem. I aquí sota tenim la informació, vale, de com gestionar les actes d'usuaris. Vale? Com veieu, tenim els dos punts. Sí? Si som treballadors de Generalitat o del seu sector públic, vale, seria per aquesta primera via. Com us deia, teniu que emplenar a formulari d'alta. Vale? Si cliqueu aquí, ja directament se us obrirà el formulari. Vale. Bàsicament, en el formulari, doncs, pot ser o d'alta o baixa d'entitats o de persones usuàries. Vale. Podeu demanar, en el vostre cas, doncs, si l'entitat ja està una d'alta, doncs, seria demanar les altes o baixes de les persones usuàries, indicant, doncs, quina és l'entitat. Com us deia, el formulari és comú, vale, per totes les eines electròniques gestionades per la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva. Vale. Per tant, podeu demanar altes i baixes tant de la plataforma de contractació, del PSCP, vale, com de la registra pública de contractes, vale, com, en aquest cas, el que ens interessa avui, el RELIC, aquestes empreses licitadores i classificades de Catalunya. Vale? Mateix. S'ha d'indicar, doncs, el nom i cognoms de la persona, el seu NIF, el correu electrònic i, doncs, quin càrrec ocupa o quin lloc de treball té en la nostra entitat. Vale? Llavors, aquest formulari... Vale. Aquest formulari, un cop emplenat, l'hem d'enviar via e-balissa a la CAP de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, que ara per ara és la Gemma Enfedaque. Llavors s'hauria d'enviar per e-balissa a la Gemma Enfedaque i res. Un cop ho rebem, us donarem d'alta i rebreu després la confirmació també per e-balissa que ja s'ha fet les altes o baixes d'usuaris en el RELIC. En el cas de que les persones que treballin per ens locals o entitats universitàries, vale, aquesta alta no es fa per aquesta via d'enviar el formulari per e-balissa, sinó que s'ha de fer via EACAT. Vale, aquí dintre del portal EACAT, doncs, en el catàleg de tràmits teniu un que ja es diu sol·licitud d'autoritzacions d'accés al RELIC, vale, dintre del Departament d'Economia. Vale? En aquest cas, si no teniu permisos, jo no tinc permisos, vale? Amb el qual sí que entraré i cercarem el tràmit, vale? Ho veureu, però jo no tinc permís per fer aquest tràmit i fer la petició, vale? Amb el qual no puc entrar dintre a veure'l. Vale? Si dintre la vostra entitat
Teniu algú que tingui aquests permisos, que suposo que sí, doncs hauria de fer el tràmit ell. Si no, hauríeu de sol·licitar l'alta a la persona que us gestiona dintre del vostre ens, que gestiona EACAT dintre de la vostra entitat. Vale? Bàsicament, les dades que demana per ser usuari són les mateixes que hem vist abans. Vale? Nom i cognoms, el nick de la persona, el correu i el càrrec. Vale? També demana el perfil rol d'aquest usuari, quin perfil es demana, tot i que no és molt rellevant això, perquè al final ara per ara, independentment de quin rol se li assigni a l'usuari, les tasques que pot fer són les mateixes, que és la consulta de les dades i documents i generar-se el certificat. Vale? O sigui que, tot i que sí que t'ho demana a la sol·licitud per donar-te l'alta com a usuari, realment efectes pràctics això no té cap diferència. Sigui quin sigui el rol, el que pot fer un usuari dintre el Relic és el mateix. Vale? Llavors, si entrem a EACAT, vale, anem a fer la... A veure si funciona bé. Vale, dintre d'ACAT. Vale. Dintre de tràmits. Vale. Tenim aquí les opcions de dalt. Dintre de tràmits. Ja veurem que tenim inclús aquí un cercador. Vale, con lo cual, si aquí ja fiquem Relic i cerquem, ja ens busca directament el tràmit de la sol·licitud d'accés. Vale? Seria simplement clicar aquí, vale? I entraríem a fer el tràmit d'aquesta sol·licitud, vale? Per demanar l'accés com a usuaris del Gàlic. Vale? Jo, com es diu, permisos, si entro aquí em dono un error i no puc obrir el formulari, però bàsicament és això, és un formulari on es demanen les mateixes dades, el NIF, nom de la persona, el correu, i doncs això, quin perfil interessa que tingui, tot i que ja us he dit que ara mateix el que pot fer un usuari del Relic és el mateix, independentment del seu rol que demani. D'acord? Vale, pues, si teniu alguna consulta d'aquesta primera part que hem fet del programa, aquesta més teòrica o com fer les peticions d'alta d'usuaris, ho entenem ara. I si no, doncs ja faríem una mica de descans i després tornem i fem la part més pràctica, on us ensenyaré doncs, això, com s'entra en el registre i què és el que es pot consultar i com descarregar-nos el certificat d'inscripció. Tenim llavors alguna consulta, alguna pregunteta que vulguem fer? Vale, em pregunten, per exemple, si les empreses se li avisa de la caducitat del que tenen. Sí. O sigui, dintre de les empreses, vale? Les empreses tenen, dintre del Rally, vale? Tenen això, tenen, vaig ensenyar-vos una miqueta la pantalla. Vale? Dintre d'aquí de la web del Rally, vale? Com veieu, tenim aquesta, diguem-ne, l'apartat per a administracions públiques, vale? On aquí nosaltres entrarem ara a fer les consultes i a veure el que tenim les empreses, vale? I les empreses tenen, diguem-ne, aquesta banda d'aquí per a empresa, on les que no estan inscrites podrien, clicant a través d'aquí, fer una sol·licitud d'inscripció al registre, i per a les que ja estan inscrites tenen dos punts. Un, per fer actualitzacions, vale? A través d'aquí entren a fer una sol·licitud d'actualització tant de dades com de documents, i per consulta de dades ells poden consultar. Bàsicament és molt semblant al que tenim nosaltres, vale? El que tenen, el que només les seves, clar. Llavors, dintre de consultes, ells tenen, poden veure tota la informació, tant dades com documents, que figura associada a la seva empresa en el Rèdic, i tenen també un calendari, vale? Un apartat on els indica doncs, tot el que tenen o caducat, vale? O proper a caducar, vale? Que caducarà properament, tant dades com documents. O sigui, tot el que els hi consta informat que tenen en el Rally, que els hi ha caducat ja o els hi ha de caducar properament, doncs tenen un apartat on
Els hi surt indicat doncs, què és i quan els hi caduca. Vale? Con lo qual sí que no tenen un avís directe, però sí que tenen un dintre de les dades que poden consultar la seva empresa, doncs poden veure-ho. Vale. Vale, em pregunten, entenc que el segon tipus de procediment en el qual pot ser obligatori que l'empresa estigui inscrita en el RELI, entenc. A part del procediment abreujat, sí, mira, espera, torno a obrir, un segon. Clar, primer està molt clar, vale? Primer és en el cas de procediments oberts simplificats, vale? Que han d'estar l'empresa per participar ha d'estar inscrita. Vale? El segon cas, vale, que hem vist, que és aquest d'aquí, vale? La disposició addicional setzena de la llei, bàsicament és el propi òrgan de contractació, vale? El qual pot determinar, vale? Però això ho determinarà l'òrgan de contractació, vale? Pot determinar que per aquell procediment en concret sigui obligatori estar inscrit en el RELIC, vale? En el cas de que siguin procediments tramitats totalment per mitjans electrònics. Llavors, en aquests casos, l'òrgan podria, vale, determinar que sigui obligatori estar inscrit en el RELIC. Vale. Alguna pregunteta més abans de fer el descans? O ja us deixo marxar i esmorzeu una miqueta i tornem amb més forces? Una coseta última? No? A la una, a les dues? Vale. Pues fem una mica de descans. Vale. Tornem a sobre les 11 o així, 11 menys 10. I fem la part més pràctica. Vale? Us ensenyaré això, com accedir, que al final accedir és molt fàcil. I un cop dintre, doncs això, què podem trobar i com descarregar-nos el certificat, i també veureu que és molt, molt fàcil. D'acord? Vinga, pues, doncs, agafeu força i ens veiem d'aquí una estoneta. Vale? Quedem això a 11 menys 10. Tornem a començar la segona meitat de la formació, la part més pràctica. Suposo que ja esteu tots ara amb més energia. Aquesta part també és més distreta, eh? És una miqueta més pràctica i es fa una miqueta més amè. Molt bé. Vale. Doncs, com us deia, vale? Mirarem ara què és el que es pot consultar i com en el rei, d'acord? Com entrar? Molt fàcil, vale? aquesta és la pantalla. Vale? Dintre de la mateixa web que hem vist abans, on tenim ja la informació, vale? Una miqueta d'aquest tant el rei com la resta d'eines que gestionem des d'aquí, de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, vale? La web de contractació pública, vale? Entre la web de contractació pública, tenim l'apartat de contractació electrònica i registres, i dintre d'això, registres electrònics, vale? On tenim l'RPC i el RELIC, vale? Entrem dintre del RELIC. Vale? Doncs, des d'aquesta mateixa pantalla, on tenim la informació per administracions de, doncs, això, més o menys una mica d'explicació que és el RELIC, tenim també, recordeu, com fer la gestió per donar d'alta a persones usuàries, vale? Tindríem també, si fos el cas que ens trobéssim, vale? Com comunicar aquí a la Secretaria Tècnica de la Junta, doncs, que heu fet una prohibició de contracte d'una empresa, vale? Perquè nosaltres la posem d'ofici, aquesta prohibició en el RELIC, vale? Dintre d'aquí, en aquest punt, doncs, teniu doncs, com s'hauria de fer aquesta comunicació aquí a la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, doncs, que heu fet una prohibició de contractar. Vale? Doncs d'aquesta mateixa pàgina
directament ja tenim aquí ja accés al registre, vale? Que ja us porta a la web del Rally, vale? Primer aquí teniu un avís en què s'indica doncs, això, vale? Que tot el que s'informi, doncs, en aquest cas, ha d'acompanyat de documentació acreditativa corresponent perquè sigui considerada com a informació vàlida. Vale? Aquí, en aquest avís, aquest és el genèric que tenim quasi sempre, vale? Pels usuaris doncs, que, de les empreses que tinguin clar doncs, que si volen que consti aquestes dades ho han d'acompanyar dels documents. Puntualment, si hi ha alguna actuació tècnica o hi ha algun problema durant un dia o es preveu alguna cosa que dificulti l'accés, doncs també es trobaríeu aquí aquell avís, vale? Si continuem a l'aplicació, ja anem aquí a la mateixa web que tenim aquí, vale? També, si voleu, la podeu tenir guardada com a favoritos, vale? I si no, inclús, dintre de Google, si poses Rally, vale? Ja et surt. Vale? És la primera opció que el dona al Google, vale? Con lo qual és molt fàcil el tema de l'accés. Vale? Un cop dintre de la pàgina web del Relic, vale? Què tenim? Doncs, com hem vist abans, vale? Tenim com dos apartats. Vale? Tenim l'apartat dirigit a les empreses, vale? Empresa, on doncs, es poden inscriure, poden consultar les seves dades i poden fer actualitzacions, vale? Per anar afegint més informació o actualitzant la que ja tenen. I, per altra banda, tenim l'apartat per administracions públiques. Vale? Aquí és l'apartat on vosaltres, com a usuaris de l'administració, heu d'entrar a consultar doncs, les dades de les empreses. Què tenim també? Tenim aquests dos llistats aquí sota, vale? Aquí petitets. Un amb les empreses llistadores registrades i un altre a les empreses en producció de contracte. Vale? Aquests dos llistats són oberts, són públics. Vale? A diferència d'aquests dos apartats, vale? Aquí doncs, has de ser un usuari indicat com a tramitador o com a representant d'una empresa inscrita en el Rèlic per accedir-hi. Aquí has de ser un usuari d'una administració pública que hagi demanat l'accés al Rèlic i li hagin donat. Vale? Con la qual cosa, només les persones acreditades, diguem, poden entrar. En aquests dos apartats d'aquí són lliures. Vale? Qualsevol persona que entri en aquesta web pot obrir aquests llistats per consultar. Vale? En aquest llistat d'empreses licitadores, bàsicament, com és públic, no hi ha cap dada més enllà del nom. Vale? Aquí es podria consultar el nom de les empreses i la data d'inscripció o de reactualització en el Rèlic. Vale? És un llistat amb bastantes pàgines. Vale? Es podria s'hauria de poder veure. Vale, estan ordenades pel nom i en principi s'hauria de poder generar un Excel d'això. El que no estic veient a l'apartat per obrir l'Excel. Això, en principi, abans aquí es podia generar un Excel per buscar millor les empreses. Això tinc que parlar amb els informàtics perquè en principi vale, en principi aquí hauria de sortir una opció perquè la persona que ho cerca es pogués generar un Excel i consultar-ho millor. Vale? Però bueno, bàsicament és això, és un llistat que no té cap interès ni per les empreses inscrites, perquè ja poden consultar directament les seves dades i veure si estan inscrites, ni per vosaltres, vale? Que teniu l'apartat per cercar, per NIF i nom i tenir totes les dades i documents. És només un llistat general perquè, pues això, per donar una mica de publicitat, vale? No té molt més misteri. I aquest altre, que sí que us pot ser potser més, vale? És un llistat on estan totes les empreses que estan en posició de contractar, ara mateix, vale? Amb el seu nom, l'àmbit en el qual aplica aquesta prohibició, vale? Tot el sector públic o pues, algun àmbit concret, algun ajuntament concret, vale? Alguna entitat concreta de la Generalitat, vale? Segons qui faci la prohibició, vale? Amb les dates des de quan i fins quan aplica aquesta prohibició de contractar i la causa legal per la qual està prohibida. Vale? Aquest llistat, el mateix, sí que si entreu doncs, podeu veure totes les que estan en prohibició, a veure si doncs, alguna de les empreses
que teniu en algun procediment, doncs estigués en aquesta, vale? I si us apliqués aquesta prohibició, vale? Recordeu que aquest àmbit determina en quin àmbit aplica aquesta prohibició, vale? Con la qual cosa, sí, si està per tot el sector públic, sí que us aplicaria. Si és, per exemple, una prohibició parcial, doncs només en aquest cas l'Ajuntament de Sant Feliu de la Mogoda, doncs si no és aquest Ajuntament, no t'aplicaria la prohibició. Vale? De totes formes, el que us deia, vale? Sí que teniu aquest llistat, però al fer la consulta nosaltres de les dades del crèdit de l'empresa per aquí, doncs si aquesta empresa està en prohibició, també tindrem aquesta informació, també es la donarà. Vale? Con la qual cosa, no caldria tampoc anar directament al llistat, sinó que directament, si l'empresa tinguéssim aquí en provisió, també ens ho diria. Vale? Con lo qual, un cop dintre de la web, vale? Tenim aquí l'únic punt per fer consulta. Això és el que us comentava. Vale? Moltes vegades, determinats, sobretot ajuntaments, demanen el certificat a les empreses. Vale? Clar, el certificat, ja ho diu aquí, la generació del certificat, només ho poden fer les administracions públiques. Vale? Les empreses sí que des d'aquí, consulta dades de registre, tenen l'opció de generar una fitxa resum, vale? Que al final sí que la informació és la mateixa que del certificat, però no està certificada. Llavors, de vegades és una incidència, una consulta que ens fan bastant, bastant habitual, vale? Intenten, el dir-los a l'Ajuntament que han de generar el certificat, intenten entrar per aquí perquè veuen que posa el certificat, i doncs el no ser usuaris de l'administració pública, a l'intent d'entrar els diu un error de que, doncs, que no, l'usuari inexistent, vale? Perquè no són usuari del RELI com a administració. Llavors es pensen que no estan inscrits o no. Doncs aquesta, vale? Con la qual cosa, recordeu, el certificat només les administracions públiques poden generar aquest certificat. Vale? Les empreses no poden ara mateix generar el certificat del RELI, vale? Només una fitxa resum. Si cliquem aquí, vale? Doncs ens demanarà per accedir, doncs que hem d'accedir amb signatura electrònica, signatura digital, vale? Com en tot el que tenim, sempre hem d'entrar ja amb certificat electrònic, vale? Cliquem aquí per autenticar-nos, vale? I ja estem dintre. Al final, no té més misteri. Un cop aquí, què podem triar? Vale? Tenim dues opcions. Una, fer directament consultes a l'empresa concreta, eh? Si cliquem aquí a consultar l'empresa licitadora, doncs tenim aquest cercador, vale? On podem triar, doncs, l'empresa que volem consultar, doncs, per NIF de l'empresa o per nom. Vale? Tenim també la data a la qual es fa la petició de les dades, vale? Que és la data d'avui, vale? Això no es pot canviar, i tenim aquesta altra data, vale? Que és la data de quan volem veure les dades nosaltres. Vale? Per defecte, el més habitual sol ser, doncs, triar el mateix dia, vale, en el que fem la petició, per veure a dia d'avui què és el que consta en el RELIC. Però podríem, per exemple, doncs, en comptes del dia d'avui, si triéssim, doncs, en aquest cas, el gener, vale, triéssim el 2 de gener. Vale, vale, el que estaríem cercant, el que sortiria després a les dades que veurem, seria les dades de l'empresa que cerquem a data, vale, del 2 de gener. No a dia d'avui, sinó a dia 2 de gener. Per si ens interessés veure, doncs, què constava en el RELI en una data concreta en el passat. D'acord? Ah, vale. Perdó, pues, no estava bé. Vale, veig que sí que surt el de descarregar l'Excel, sí que surt. Pues a mi no estava veient ja en pantalla, a veure. Ah, m'ho estava tapant. Vale. M'ho estava tapant la finestra aquesta minimitzada que tinc de l'ho al zoom. Vale, sí, està aquí. Veritat. Vale, doncs això. He vist que m'ho he posat abans a les preguntes. És aquí. Vale? Això ja us dic, que de totes maneres això a vosaltres tampoc us és útil. Això és més que res, doncs, pel ciutadà, si li interessa, doncs, veure, doncs, quines empreses estan al RELI i quines no, que al final, doncs, per mirar-lo aquí pàgina per pàgina, és per buscar una és una bogeria, doncs sí que es poden descarregar un Excel, i en l'Excel no s'aplica filtres, doncs, per buscar un nom concret o els que comencen amb una lletra, per buscar-ho més fàcil, vale? Però tampoc, per vosaltres això tampoc no té molt d'interès. Vale, tornem aquí. El que us deia, podeu buscar
El més habitual sol ser doncs, mirar les dades que tenia l'empresa el mateix dia del que fem nosaltres la cerca, eh? Però si sí, ens pot interessar puntualment doncs, mirar doncs, a posteriori doncs, quina informació constava doncs, fa un mes o quan estàvem fent el procediment. Vale? Un cop d'això, podem triar si volem fer la cerca doncs, per NO o per NIF, vale? Segons el que nosaltres tinguem. Vale? Ja tinc algunes que he fet cerques recentment. I un cop triat, cliquem cercar. Vale? Aquí a cercar, doncs ja entraríem a la pàgina del Rally. Vale? Aquí inicialment tenim doncs unes dades bàsiques inicials de l'empresa. Doncs aquí ens consta doncs, el nom de l'empresa, si té algun nom comercial o cicle, vale? Si formés grup en parcel·la amb altres empreses, el seu NIF, l'adreça de l'empresa, telèfons de contacte, correu electrònic, vale? Informació bàsica. Vale? Tenim aquí quan es va inscriure aquella empresa en el Rally, vale? Aquesta és del 2012. Vale? I això és el que hem indicat nosaltres, vale? La data de la informació, vale? I la data en què demanem nosaltres la informació del Rally. Vale? Aquí a sota, vale? Que no ho deixa veure d'això, tenim els botons per generar el certificat. Vale? A través d'aquí, vale? Podríem, si podríem imprimir, veurem, diguem-ne, la informació, seria una mica la fitxa resum que tenen les empreses, vale? La informació és la mateixa, però no genera el certificat amb la signatura, sinó que només es veu la informació. I si cliquem a generar el certificat, doncs generarem el certificat de l'empresa. Vale? Si cliquem, és simplement donar-li el botó de generar el certificat. Vale? I aquí tindríem, vale? Aquest el podem guardar o imprimir-lo. Vale? I aquest seria el certificat d'inscripció de l'empresa en el... Vale? Tenim també el mateix. Quan es va inscriure l'empresa, vale? Quan demanem nosaltres la informació i de quan volem que consti la informació. Vale? Aquí tenim doncs, tota la informació que podem consultar per la pantalla, doncs tenim aquí el certificat. Doncs tenim aquí les dades de l'empresa, vale? Tot el que hem vist, i tenim la resta de doncs, dades que ara entrarem a mirar. Vale? Doncs, el tema dels tributs, vale? Si estan, els tenen vigents o no, vale? Si estan subjectes, de quan es va tenir el certificat de la pica, vale? I quan li caduquen, vale? Els IAEs que tingui, vale? Els representants, vale? Amb els diferents poders que tenen, els comptes que ens han informat, la xifra de negoci, vale? Si tenen, en aquest cas tenen els serveis els darrers 3 anys, vale? Que també tenen el tema de maquinàries que ens han indicat, bueno, tota la informació de l'empresa. I l'objecte social. Vale? I aquest seria el certificat. Tota aquesta informació, vale, que es pot generar en el certificat del Rally, vale? Si veieu, tenim aquí els diferents punts que anirem mirant, vale? On aquests apartats és tota la informació que podem consultar directament online a la pantalla i també veure que per cada pantalla d'aquestes tenim un botó de visualitzar documents, vale? On podem obrir els documents associats a aquestes dades. Vale? Per exemple, aquí, si cliquem visualitzar documents, de vegades té una miqueta, el tema d'obrir els documents. De vegades cal tingueu una mica de paciència. Vale? En aquest cas, doncs, tenim aquí per consultar el NIF de l'empresa, vale? Els estatuts, i unes modificacions que no. Vale? Doncs, per exemple, volem veure el NIF. Cliquem aquí en el NIF. Vale? I tenim aquí el document amb el NIF de l'empresa. Vale? Que podríem, doncs, si volguéssim, el podem guardar on vulguem, el podem imprimir, el que ens interessi. Vale? El mateix, estatuts. Doncs cliquem estatuts. Vale? Aquí. I tenim aquí doncs, els estatuts de l'empresa per consultar-los.
tenim una mica de tot, perquè hi ha uns mapes i tot. Crec que aquí s'està ficant alguna cosa de la galeria. Vale, el mateix. Podríem consultar els diferents documents. Vale, de vegades va una mica lent, vale, quan per obrir documents, el del canviar de pàgina, depèn del dia, vale, de vegades s'ha d'insistir. Vale, con lo cual, això. Què més tenim? Adreça per notificacions, vale? Doncs aquí tenim a l'altra pantalla tenim l'adreça de l'empresa. Aquí tenim doncs, l'adreça que ens ha indicat per a notificació. Vale? De vegades la mateixa, de vegades és una altra. Vale? Apoderats. Doncs tenim la informació referent als diferents representants que ens ha indicat l'empresa que vol que constin en el rally. Vale? Lo mateix. En aquest cas, doncs, l'Albert Pagès, si cliquem aquí al seu NIF, vale? En teoria, vale? Aquí podem veure el detall, la informació d'aquest apoderat i si cliquem visualitzar documents, vale, el mateix. Se'ns obriria vale, els documents d'aquell representant. Tenim aquí els diferents DNIs d'aquesta persona. Vale, aquí podríem veure l'últim DNI. I aquí tenim els diferents protocols d'apoderament que consten en el relic d'aquell representant. En aquest cas, aquests són els últims que ens consten. Vale? Doncs podríem també obrir el document i podríem consultar doncs, els poders d'aquest representant. S'ha de ficar o sigui, una mica dues vegades perquè faci cas. Vale, què més? IAE, mateix, vale? Si ens consta en el Rally doncs l'alta algun IAE, també tindríem aquí en el seu apartat d'IAE vale? Per consultar-ho. Vale? I el mateix, aquí, si visualitzem documents, veuríem doncs, tant l'alta com els rebuts que tinguem en el Rally. Tenim tant les altes com els rebuts d'aquest IAE en el Rally. Vale? Tenim aquí l'objecte social, vale? El mateix, tenim aquí la... Podríem aquí, vale? Per veure l'objecte social d'aquella empresa, vale? Que també ens consta al final del certificat. Vale? Aquí també tenim a les autoritzacions. Vale? Si ens constés algun permís administratiu, autorització, el típic, vale? Per exemple, d'inscripció en el registre en el REA, vale? Doncs també ho tindríem aquí. Vale? En aquest cas té el registre sanitari d'indústries i productes alimentaris. Vale? I el mateix per veure el document, clicaríem visualitzar documents i podríem veure el document adjunt que tenim en el REA d'aquesta autorització. Vale? Clicaríem aquí. I aquí tenim el document de la inscripció en aquest registre sanitari d'indústries que ens ha portat aquesta empresa. Vale, les tributàries, el mateix. Vale, aquí podem veure doncs, si estan positives i vigents les tributàries. Vale, aquí, en el tema de classificació, vale, veureu que tenim dos punts, vale, però el de classificació de l'Estat no... Només tenim aquest missatge perquè no estem integrats amb la classificació de l'Estat. Vale? Con lo qual, si es volgués consultar
S'hauria de fer directament a través d'aquest link per anar a la web d'ells, vale? Perquè no estem integrats. Vale? Amb la nostra classificació sí que estem, vale? Que és l'Oficina de la Generalitat, vale? Sí que estan. En aquest cas, aquesta empresa no està classificada. Ara tinc després una altra per comprovar, doncs, que podeu veure doncs, si està classificada, doncs, amb quin grup, subgrup i categoria ho està. Vale? Després ja ho veurem. Tinc una altra que he buscat que sí que està classificada. En aquest cas, aquesta no està classificada, doncs aquí no tenim aquesta informació. Vale? Solvència econòmica, vale? Doncs el mateix, tenim aquí els comptes, xifra de negocis i assegurança. Vale? Doncs, si volem veure tant les dades com els documents, per exemple, de l'assegurança, doncs clicaríem a sobre. Vale? Aquí tenim la dada. Doncs, sí. Té una assegurança Segur Caixa d'Eslas, vale? Fins a 31 de... Vale? Aquesta ara la té caducada ara mateix. Vale? Té que canviar-ho per actualitzar per aquest capital. Vale? Si volem veure el document, doncs visualitzaríem document. I el mateix, aquí tenim els diferents rebuts de les assegurances, vale? L'últim seria aquest. Ja us faltaria que ens enviés el nou. Vale? Solvència tècnica. Vale? Pues aquí tenim els diferents, la relació de serveis. En aquest cas, si a més fes obres o subministraments, doncs també estarien aquí. Estructures de l'empresa. I aquí tenim diferents relacions, pues, això, de maquinàries, de treballadors, vale? Valor mig d'empleats, etc. El mateix. Vale? Si en aquest cas doncs, tenim els diferents serveis, vale? I si volem veure els documents, doncs hauríem d'entrar aquí, els documents, i podríem veure els diferents certificats de bona execució. Vale? Per exemple, doncs, anem aquí i podem veure doncs, el certificat de bona execució que ha portat doncs, de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, vale? Doncs, per acreditar aquestes experiències. Vale? Ara per ara no està relacionat, o sigui, sí que tenim per una banda les dades i per l'altra banda, si entrem aquí en els documents, doncs tenim tot el llistat, diguem-ne, per obrir de certificats de bona execució, però no està lligat directament un amb l'altre, vale? Sinó s'hauria d'anar mirant per buscar-ho. Vale? En el futur programa que estem treballant, la idea és que sí que estigui, diguem, relacionat. Llavors, tinguem doncs, aquí a l'Ajuntament de Sant Celoni amb aquestes dades i directament al costat per poder obrir el seu certificat, vale? Per més fàcilment poder veure el certificat que ens interessi d'aquell servei o d'aquella obra que acredita. Vale? I aquí, observacions, doncs, si hi hagués alguna observació, podria estar aquí. Vale? Però no solem afegir cap tipus d'observació a les dades de les empreses. Vale? Al respecte d'això, bueno, aquesta seria, diguem, una empresa normal, diguem-ne, que no té més història. Vale? Una pregunta, vinga, Alberto, digue'm quina pregunta tenim. Diu, en cas de documents caducats, els obligats d'enviar són els ens sí, o o sigui... nosaltres, o sigui, o ells poden requerir en funció de les necessitats del contracte. Sí, o sigui, en el cas de que estigui caducat alguna informació en el RELIC, l'organisme que fa el contracte ho ha de requerir a l'empresa, perquè no ho pot treure del RELIC, amb la qual cosa ho ha de requerir, i ara mateix... En tot cas, se li podria dir a l'empresa, o seria convenient dir-li a l'empresa, doncs, que a més d'aportar-ho a l'organisme, també ho aportés en el RELI perquè tingués actualitzat per properes vegades. Vale? No hi ha, diguem-ne, comunicació directa ara mateix entre els organismes i nosaltres perquè un cop, diguem-ne, tingueu aquesta informació actualitzada, ens ho passeu a nosaltres. Vale? Això no ho tenim. Vale? Sí que estem treballant en el nou programa i la idea és que sí que es pugui fer aquesta actualització, diguem-ne, de doncs, informació, dades, documents que us aportin a vosaltres, que us constin,
doncs que ens les podeu nosaltres passar en el Rally perquè ho tinguem actualitzat directament. Vale? En el nou programa sí que estem treballant ara i mirant a veure si això fos possible. Vale? Ara per ara, si no està en el Rally, s'ha de requerir a l'empresa i, en tot cas, és convenient dir-li a l'empresa que, a més de portar-vos a vosaltres a la documentació que li demaneu, que ho aporti també en el Gaelic perquè no ho té actualitzat i que ho actualitzi. Però no, no directament vosaltres no ho podeu fer. Alguna pregunta més? Abans de passar a mirar una empresa que estigui en prohibició. Vale, pues venga. Mirem, anem a mirar, és molt semblant, eh? Realment, tampoc no té molt misteri. O sigui, al final, l'operativa sempre és la mateixa. Vale? Entrem en el Rally i busquem l'empresa i anem mirant les dades que ens interessen i obrim els documents i ens podrem generar el certificat. Al final és molt senzillet. Vale? Clicaríem aquí, per exemple, nova cerca, vale? Netegem les dades, vale? Perquè no ens guardi res. I buscarem una altra empresa que tinc jo, que he mirat aquí, vale? Que és una que ens surt en el llistat d'empreses amb prohibició de contractar. Vale? Té una prohibició de contractar i el que us comentava, sí que podem mirar la llista, vale? Per anar mirant si amb un procediment tenim alguna de les empreses que se'ns ha presentat que està en prohibició, vale? Podríem anar a mirar la llista, però tampoc és imprescindible, perquè si busquem l'empresa, vale? Directament, vale? Si entrem a entrar a les dades d'una empresa que està en prohibició, ja ens sortirà aquest primer avís inicial, vale? Que ja ens diu que aquesta empresa es troba en situació de prohibició de contractar, ja ens avisa, i que, bueno, que en tot cas, per generar el certificat i veure les dades, cliqueu a consultar empresa. Vale? No vol dir que no puguem entrar, sinó que primer tenim aquest avís inicial, vale? Que ens diu doncs, que l'empresa està en prohibició, però si consultem empresa, vale? Al final podem entrar igual a fer el mateix que hem vist abans. Vale? Podem consultar totes les seves dades i veure els documents, vale? I podríem... Aquí, això em va molt tanta l'estona. Vale? Podríem generar el seu certificat igualment. Vale? Que a part de l'avís inicial, vale? També dintre de les dades d'empresa, veieu que teniu un altre avís en vermell que us diu que l'empresa està en prohibició de contractar. Vale? Us torna a avisar aquí. I aquí a baix, vale, us diu la informació d'aquesta prohibició de contractar, vale? Que al final és la mateixa informació que veiem en el llistat aquest públic on estan totes les empreses que estan amb la prohibició. Vale? Tenim aquí, ja ens indica doncs, la causa legal, vale, per la qual li aplica aquesta prohibició, l'àmbit pel qual aplica la prohibició, en aquest cas l'Ajuntament de Torrefarrera, la durada i quan va començar i quan acabarà els efectes d'aquesta prohibició. Vale? Però aquesta és l'única diferència. Vale? Tota la resta funciona igual. Podríem entrar a mirar tota la informació, vale? Doncs, si estigués classificada la classificació, les solvències econòmiques financeres, les solvències tècniques que tinguin formades, o sigui, podríem fer la mateixa consulta a nivell de dades i de documentació que hem fet per una altra empresa. Vale? L'únic és que ens avisa de que, primer de tot, aquesta empresa es troba en prohibició de contractar i després aquí tenim, doncs, les dates de quan aplica aquesta prohibició i sobretot l'àmbit, vale, d'on aplica aquesta prohibició de contractar, vale, per saber si aquest àmbit ens afecta a nosaltres o no. D'acord? Vale, tornem a fer nova cerca. Això, vale? I ara mirarem una altra empresa que tinc aquí jo que m'he apuntat, vale, que està classificada, vale, per poder veure aquest apartat de la classificació empresarial. Vale, aquesta empresa, si cliquem aquí, vale, aquesta sí que està classificada, d'acord? De fet, se li va atorgar fa poc. I aquí veiem, doncs, en aquest cas, sí que ens indica doncs, el grup-subgrup, la categoria, la descripció de cada categoria i doncs, quan es va atorgar i la durada d'aquesta classificació. Vale? Con la qual
Si l'empresa està classificada, doncs també des d'aquí ho podríem consultar. I el mateix, vale? En qualsevol cas d'aquestes, tant aquesta que està classificada com la que està en prohibició, podríem, en qualsevol dels casos, igual que a les altres, podem o generar el certificat, vale? Tindrem el document, vale? On ja ens indica doncs, tot el que hem vist abans, però en certificat. Vale? Tenim totes les dades que consten associades en aquella empresa. Vale? En aquest cas, també en el certificat tenim la informació que fa referència a la classificació empresarial d'aquella entitat, d'aquella empresa. Vale? I tota la resta d'informació doncs, que ens figura. Vale? O podríem, en comptes de certificat, clicar a imprimir, vale? I llavors, al final, vale? El que genera és com la fitxa resum. Vale? Això és el que es poden generar les empreses, que al final és la mateixa informació, vale? És tot igual, el mateix format, veieu, no canvia res que el certificat de descripció del rèlic, però sense certificació. Vale? És només el document informatiu. Vale. Tenim alguna pregunta més al respecte del que hem vist fins ara? No? Bueno, és que és molt, ja entenc que és molt fàcil, no? No, tampoc no té molt misteri. Vale. Llavors, un moment, que abans vull mirar una cosa per ensenyar-vos un parell de cosetes més. Per exemple, aquesta d'aquí. Vale, us ensenyaré ara què passaria si intentem fer la consulta de les dades d'una empresa, vale, que no està inscrita encara, vale, però que ha iniciat el procediment d'inscripció. Vale, tornem aquí a la pantalla per fer la cerca, la deixem, vale, i anem a buscar una empresa. Empresa que tinc aquí, que en principi ens consta com que ha fet la sol·licitud d'inscripció, però encara està entrant. Vale? Encara no consta com a inscrita realment. Vale? Vale? Com veieu, ara no podeu accedir a consultar res més, vale? Només surt aquest avís, vale? I ja ens diu que, doncs, que la peça aquesta correcte. Espera't, aquí hi ha alguna història. Aquí el NIF i el nom no està quadrant. Un segon. Ara sí, eh? Vale, quan això de vegades també passa, eh? Quan esteu fent moltes cerques en el rel i aneu, torneu, i aneu enrere, torneu a demanar una altra empresa, tot i que aneu fent la neteja, vale, per fer les peticions, vale, de vegades pot donar problemes, vale? Si heu de fer moltes consultes, és interessant tancar i tornar a obrir de nou el programa, vale? Perquè, com heu vist, m'estava sortint una altra empresa, vale? El NIF era el que jo buscava,
¿vale? Pero al nom associat era el de l'última que havíem buscat que tenia classificació empresarial, l'elèctrica José Muñoz, que era un altre NIF diferent que no coincidia amb aquell. ¿Vale? Con lo cual, és millor, si he de fer bastantes cerques, tancar i tornar a obrir perquè que no es quedi en els cookies alguna història, alguna informació rara. ¿Vale? Vale, ara sí. Fem l'empresa aquesta que té la sol·licitud en procés. Vale. Vale. I llavors ja ens diu, vale, que aquesta sol·licitud d'inscripció d'aquesta empresa, vale, es va enviar doncs, el dia 20, vale, i que està en procés i que doncs, no, el termini és màxim és d'un mes, i que doncs, en el cas de venciment s'entendrà inscrita per silenci positiu. ¿Vale? Llavors, el que us deia, en aquest cas aquesta empresa encara no està inscrita, però tenim aquí la data de quan es va iniciar la sol·licitud. A partir d'aquesta data és la data a partir de la qual s'entén que es considera acceptable la seva participació en un procediment simplificat, d'acord? Sempre que aporti també doncs això, el justificant de la sol·licitud d'inscripció i la declaració responsable de que no ha tingut requeriment per part nostra de que es meni res. D'acord? En el cas d'això, que tingueu una empresa d'aquest tipus, doncs us trobaríeu aquest missatge de que encara no està inscrita, però que en aquesta data vam rebre nosaltres la sol·licitud d'inscripció, vale? I per tant teniu aquesta data a partir de la qual doncs ja podria ser acceptada. Alguna pregunta més tenim? Vale. Doncs, en aquest cas, anem a mirar una última cosa, vale? I ja deixem torn obert de preguntes per qualsevol cosa que tingueu. Vale. Vale. Què més tenim? Vale. A part de fer les consultes directament a l'empresa concreta que coneixem perquè ens han enviat l'oferta, vale, per cercar doncs, això per NIF o nom de l'empresa, vale, tenim una altra opció aquí en el menú de les consultes, vale, que ens permet fer cerques de les empreses per diferents o per activitats. Tenim aquí un llistat de diferents activitats empresarials, vale, també si és PIME o PIME, i per àmbit geogràfic. Vale. Per exemple, podríem nosaltres doncs dir que volem no sé si tindré molts fets, vale? Podríem buscar també si les entitats per a empreses socials, vale? O doncs, per la forma jurídica de l'empresa. Vale? Anem a provar. Vale? Anem a provar, per exemple, empreses d'obres de l'Alt Empordà. Vale? Llavors cercaríem i ens sortirien aquí doncs, totes les empreses que estan inscrites en el Reli. Vale? En aquest cas, doncs, bueno, només els 50 primers, vale? Si no hem de restringir més la cerca, vale? Que tinguin els criteris que li hem demanat, vale? Que siguin que facin, en aquest cas, àmbit d'obres i que siguin d'aquella comarca. Podríem fer un municipi en concret, si volguéssim, vale? I doncs, podríem entrar clicant en el NIF de cada empresa, podrien entrant a fer la consulta, vale? De les dades del Reli i generar un certificat pertinent de les diferents empreses que hem tingut aquí en aquest llistat. Vale. Podríem entrar, no sé. Vale. Podríem anar buscant. Si volem restringir més la cerca, per exemple, busquem un municipi en concret. Vale. Podríem fer aquí el del Prat. Vale. Doncs podríem fer una cerca, vale, de les empreses que tenim en el Reli només d'aquest municipi. Vale?
I el mateix, podríem anar doncs, clicant. Per si ens interessés, per exemple, doncs, contactar amb alguna empresa que sigui en concret o d'un àmbit o per això, d'una activitat empresarial concreta o que siguin, per exemple, per CETs, vale? Si volem buscar algun CET d'alguna comarca o d'algun municipi concret, etc. Tot i que no és tampoc l'opció més habitual de consulta. Vale? L'opció més habitual de consulta és, pel que jo he comentat amb els usuaris habitualment, sol ser la consulta de l'empresa directament per NIF i per nom. D'acord? Molt bé, i això a grans trets seria el Gaelic. Vale? Llavors, què preguntes tenim? Algunes, quines consultes? Què us interessa saber? Tenim alguna consulta en concret que us interessi? Voleu repassar algun punt? Algun comentari? Algun dubte, no? Ha quedat tot molt clar, veig. No. Bueno, pues re, llavors recordar-vos només que us quedi gravat, vale? Important, coses a tenir en compte. Primer de tot, vale? Qualsevol cosa que us trobeu, qualsevol dubte que tingueu, qualsevol cosa sobre el Gaelic, vale? Podeu contactar, vale? Amb nosaltres a través de la bústia del registre, vale? Que és aquesta d'aquí, vale? registre@licitadors.eco@gencat.cat. Qualsevol cosa que ens vulgueu preguntar o contactar o el que sigui a través d'aquí. D'acord? Important tema 2. Vale? A la web de contractació pública. Vale? Contractació pública. contractaciopublica.gencat.cat. Vale? Teniu aquí en els diferents temes contractació electrònica i registres. Vale? I dintre d'aquí, registres electrònics. Vale? Aquí tenim el Gaelic, registre d'empreses licitadores i classificades a Catalunya. Vale? Nosaltres com a administració entraríem per aquí. Vale? I aquí teniu tant l'accés directe al registre, vale? Tot i que ja hem vist que posant en el Google Gaelic ja surt la primera opció, vale? Bueno, qual tampoc no... També podríeu accedir des d'aquí al llistat d'empreses de producció de contractar, però bueno, també hem vist que l'accés és molt fàcil, però sobretot què ens interessa d'aquí, vale? A part d'això, quatre dades d'informació sobre el Gaelic, vale? Aquí teniu com s'ha de fer, vale? Per demanar l'alta d'usuari en el Gaelic. D'acord? Tenim, si som Generalitat i sector públic, doncs emplenaríem el formulari d'alta que es pot descarregar clicant sobre aquí el formulari, vale? I un cop emplenat, s'ha d'enviar via e-balissa a la CAP de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública de Catalunya, que és la GMFH. D'acord? S'ha d'enviar e-balissa amb el formulari, vale? I llavors és ràpid. Eh? Aquestes altes, normalment, si no hi ha cap problema, en 2 o 3 dies la tindreu feta. I ja rebreu també per e-balissa una resposta per part nostra de la Junta Consultiva, diem doncs, que ja s'han donat d'alta els usuaris. Vale? I en el cas de personal d'ens locals i universitaris, doncs, en comptes de per e-balissa aquest formulari, el que s'ha de fer és via EACAT, vale? Ja hem vist, via EACAT, en els tràmits, buscar el tràmit d'accés al Gaelic, vale? I simplement emplenar-lo, la informació que us demanarà és la mateixa, vale? El nom i cognoms, el NIF de la persona usuària, el correu electrònic,
el seu càrrec i el perfil d'usuari que ha de tenir. Vale? Que recordeu, ja us hem dit, que al final, com hem vist, dona igual el perfil que tinguis, perquè al final tots els usuaris de l'administració pública és millor entrar una altra vegada, us dic, perquè si no comença a donar missatges raros. Vale? Tots els usuaris de l'administració l'únic que poden fer és entrar aquí a consulta, vale? I consultar les dades i generar el certificat. Vale? Dona igual el perfil que demaneu, perquè al final l'únic que tots tenen el mateix habilitació, que és entrar aquí i doncs, consultar les dades, obrir documents i generar-se el certificat en tot cas. D'acord? Perfecte, doncs ara ja sí. Si no teniu cap altre dubte, cap altra consulta, doncs això, recordeu l'adreça de la bústia per qualsevol problema que us trobeu, qualsevol cosa, i res més. Agrair-vos l'atenció i que vagi molt bé.